Avui se celebra el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Desenes d'actes s'han fet per commemorar aquesta efemèride en un moment en què està en debat les retallades que està patint el tercer sector. El Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat centra les activitats que s'han organitzat aquesta setmana al voltant d'aquest dimarts 3 de desembre. A Tarragona, durant tot el matí, hi ha hagut paradetes on les diferents entitats de la ciutat que treballen amb persones amb alguna discapacitat han ofert diferents productes, com ara decoració de Nadal i complements diversos. Cap al migdia s'ha fet la lectura del manifest, en què s'ha recordat la vigència de la Convenció Internacional de les Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitats. Des de l'Ajuntament coincideixen en destacar que la crisi no pot ser una excusa per deixar de treballar per aquest col·lectiu de persones que tenen unes necessitats especials. I els nostres deures són treballar des de tots i cadascun dels àmbits, també d'un ajuntament, per facilitar el dia a dia d'aquestes persones. Això té a veure amb la seva inserció professional i laboral, amb la seva formació, amb l'accés i l'accessibilitat a tots i cadascun dels espais públics i equipaments de l'Ajuntament. És a dir, són moltes les dimensions que treballem per a la plenitud i per la plena integració de les persones amb discapacitat. A Torredembarra, l'alcalde Daniel Massaguer i la regidora de Benestar, Francisca Felguera, han visitat aquest matí les instal·lacions del centre ocupacional i el centre de treball de la Fundació La Onada. Allà els usuaris han rebut un regal per part dels membres de l'Ajuntament i després han anat pels carrers del municipi per repartir el llaç de color taronja amb motiu del Dia Internacional de la Discapacitat. En un dia com el d'avui s'ha reivindicat que, tot i les bones intencions de l'administració, a l'hora de la veritat el sistema té moltes mancances i les retallades cada vegada es noten més. El que està passant és que les persones no poden accedir a serveis que són necessaris per a la seva vida, per poder desenvolupar-se qualsevol altra persona. Estem parlant de l'àmbit familiar, de l'àmbit de viure independent o de viure amb residència si necessites un suport més continuat, amb l'àmbit assistencial, amb l'àmbit formatiu, amb tots els àmbits. El missatge que s'extreu és que cal seguir treballant per garantir els drets i la igualtat d'oportunitats per les persones amb discapacitat i que la crisi no pot ser en cap context l'excusa per no fer-ho.